Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Com veieu, avui tinc muntat l'estudi de gravació aquí al terrat. El que passa és que queda poc perquè es faci fosc, de manera que espero que tingui temps de gravar-ho tot abans que es pongui el sol i ja no hi hagi llum per gravar. Avui us porto un petit vídeo que és una pràctica de pronúncia. Us comentaré un fenomen fonètic del català, no de tots els dialectes del català, només d'una part, i us comentaré com funciona i us ho faré practicar una mica. El fenomen en qüestió és la reducció vocàlica, que succeeix en moltes altres llengües a part del català i que consisteix en que els sons vocàlics en síl·labes àtones canvien, o altrament dit, es redueixen, d'aquí el nom de reducció vocàlica. Primer hem de tenir clar què és una síl·laba tònica i una síl·laba àtona. Normalment, les paraules tenen una síl·laba tònica, que és la forta, la que té l'èmfasi, i la resta de síl·labes són més dèbils, d'acord? No tenen aquest èmfasi i és el que anomenem síl·labes àtones. Quan una paraula és un monosíl·lab, és a dir, que només té una síl·laba, aquesta pot ser tònica o àtona, depenent del tipus de paraula. En principi, normalment és tònica, tret que la paraula sigui una conjunció com que, un article com el o les, un pronom com u, o els articles que he comentat abans també poden ser pronoms, i també preposicions com de i per. Altrament, els substantius, els verbs, els adjectius i els adverbis, si són monosíl·labs, són tònics. En el meu dialecte del català, el català central, fem les següents reduccions. Qualsevol e en posició àtona es veu reduïda a la schwa. Aquesta schwa és el que l'anomenem vocal neutra. Aquesta vocal neutra no és que es pronunciï de la mateixa manera a tot arreu on es fa, però més o menys és com una A amb poca força. Per tant, en comptes de dir A amb la boca ben oberta, diem A i ja està, A. No és un so molt específic. Ja us dic, no intenteu buscar el so perfecte perquè ja us dic que, per exemple, aquí a Girona la pronuncien diferent de com la pronuncio jo, que tinc família del Baix Llobregat, que com la pronuncien els barcelonins que tenen família barcelonina. Que, per cert, a Barcelona fan pràcticament una A i per això, diguéssim, a la resta de Catalunya són bastant criticats perquè diuen molt coses com que, maco o Barcelona, que sona una mica malament amb aquestes As tan obertes. Jo sóc de Barcelona, però la meva família és de fora de Barcelona i, per tant, doncs, jo encara conservo una vocal neutra més allunyada del so A tònic. Per tant, amb aquestes dues paraules, aquest nom de persona es pronunciaria Teresa. Veieu que la síl·laba tònica és la del mig, per tant, aquí sí que diem una E, i en canvi la primera E es veu reduïda i queda A. Teresa. Sí? L'altra cosa és que parlant ràpid molts cops diem Teresa i no pronunciem la primera vocal. Això és un altre tema. I després, en aquesta segona paraula, veieu que tenim dues Es, la primera àtona, la segona tònica, i diem celler. Celler. Aquesta reducció realment també passa amb la lletra A. El que passa és que és poc perceptible. Veieu que en la paraula cala, la meva boca es tanca, d'acord? A, la primera A és tònica i la segona és A. Cala, d'acord? El mateix amb altres paraules com casa o casa, sí? Però bé, en aquests casos l'únic que us heu de preocupar és que a les As que no siguin tòniques no els hi poseu molta energia i ja està. I després tenim una reducció en què les Os en posició àtona es pronuncien com us. Llavors, en aquest cas, tenim paraules com, per exemple, la paraula carro, que s'escriu amb O, però la pronunciem amb una U. O també, per exemple, columna. No diem columna, sinó columna. En canvi, amb la paraula però, aquí sí que la O està en una síl·laba tònica, porta aquest accent i es pronuncia com una O oberta. Veieu que en aquest cas és la E, la primera E, que està en síl·laba àtona i es pronuncia com A, però. Tot i que aquí, com abans ha passat amb Teresa, molts cops també ens mengem la primera E i diem però. Llavors, com he comentat, això no es fa a tot arreu, d'acord? No totes les varietats del català ho fan. Aquí teniu aquest mapa i en tota la part que seria que està en aquests colors més vermellosos, aquí sí que ho fem. I en canvi, a tota la part occidental no ho fan. Tota la zona de la franja de Ponent, de Lleida i tal, allà no ho fan. I també, com veieu, al País Valencià tampoc ho fan. A les Illes Balears fan una cosa estranyíssima, que això no ho he vist jo en cap altra llengua del món, que és fer aquesta reducció en síl·labes tòniques. I, per exemple, aquí hi ha un parc, aquí a Girona, que es diu la Devesa, s'escriu amb dues Es, però nosaltres els catalans diem Devesa, però jo, els menorquins que he conegut aquí a Girona, diuen Devesa. Sona horrible, però bé, ells el que fan és aquesta reducció de la E que està en una síl·laba tònica i veieu que fan Devesa. D'acord? I això amb moltes altres paraules.
També sé que en diferents llocs de les Illes Balears la reducció de la O la fan o no la fan, i això de fer la vocal neutra en síl·labes tòniques també no és a tot arreu. Jo no us puc parlar amb gaire detall de les Illes Balears. Si teniu interès en això, busqueu algú que sigui d'alguna illa de les Balears, Mallorca, Menorca, Eivissa o Formentera, i segurament us ho podrà explicar més en concret, o com a mínim explicar-vos com ho pronuncia ell. Amb tot això, el que vull dir és que el que jo us explicaré avui no és estrictament necessari per parlar un català correcte. Es pot parlar un català perfectament correcte sense fer això. El català de Lleida és tan correcte com el de Barcelona, i us dic això perquè podeu parlar sense fer aquesta reducció. Ara bé, si viviu en zones on sí que es faci, com per exemple al voltant de Barcelona, al voltant de Girona, fins i tot al sud de la ciutat de Tarragona també es fa així, si no m'equivoco. És més a les Terres de l'Ebre que ja no es fa, però en canvi a Tarragona ciutat sí que es fa. De manera que és una part molt important de Catalunya on sí que es fa, de fet també la part on hi ha més població, i per tant doncs, és probable que visqueu en un d'aquests territoris, o que quan vingueu aquí visiteu algun d'aquests territoris, i si voleu doncs, emular l'accent, doncs hauríeu d'intentar fer aquesta reducció vocàlica. I ara el que farem per practicar-ho és llegir un petit text que us posaré aquí en pantalla. Aquest text que llegirem ara s'estitula Nova Barcelona, la colònia catalana dels Balcans. És molt curiós que durant uns quants anys als Balcans, després de la Guerra de Successió Espanyola, es va intentar fundar aquesta nova ciutat de Nova Barcelona al territori de l'actual Sèrbia, que en aquell moment era Imperi Austrohongarès, i doncs és una cosa curiosa que avui no us comentaré en aquest vídeo, però us deixaré l'enllaç d'aquesta notícia a la descripció, on ho expliquen, perquè segurament us interessarà llegir-ho, ja que és una cosa molt curiosa. Ara apareixerà aquí, el de veu està veient, i ara el que heu de fer és pausar el vídeo, d'acord? El poseu en pausa i llegiu en veu alta una vegada aquest text intentant fer la reducció vocàlica, fixant-vos en cada paraula on té la síl·laba tònica, si les es s'han de pronunciar com es, si les os s'han de pronunciar com us, d'acord? El llegiu una vegada en veu alta i intenteu fer tot això i us hi fixeu. I jo ara després el llegiré jo i podreu comparar si ho heu fet bé o no. Molt bé, doncs ara em toca llegir-lo a mi. Espero que ja l'hagueu llegit vosaltres. Estigueu atents a com pronuncio jo, intentaré llegir lentament, i així us podreu anar fixant exactament en cada paraula com es pronuncia cada vocal. Ara sí, em disposo a llegir el text. Pareu-hi atenció. Fa quasi 3 segles, un grup format per 852 persones, majoritàriament procedents dels països de la Corona d'Aragó, iniciava una nova i particular singladura a la vora del riu Danubi. Eren el segment més humil dels exiliats per la Guerra de Successió Hispànica, 1705-1715, partidaris del candidat Carles d'Habsburg, que, quan va acabar el conflicte, el van seguir a Viena. L'exili hispànic, globalment, va reunir una formidable diversitat d'orígens i de condicions que li marcaria el destí. Les classes lletrades van ser incorporades a l'aparell funcionarial de l'Imperi Habsburg. Les classes menestrals van ser enquadrades a l'exèrcit de l'emperador. El problema va venir amb les classes més desafavorides, gent que havia lliurat la joventut, l'etapa d'aprenentatge, a l'ofici de la guerra al bàndol de l'Habsburg, en ocasions esguerrada per qualsevol activitat professional. Nova Barcelona es va projectar per encabir a l'imperi un col·lectiu que havia perdut la guerra i el futur. Bé, havent llegit aquest text, jo el que us recomano és, si realment voleu treballar això de la reducció vocàlica i us interessa fer-ho bé, que doncs aneu revisant jo, paraula a paraula, com he dit tot això, podeu tornar enrere i anar mirant paraula a paraula quines es he transformat en a, quines os he transformat en us, d'acord? He intentat llegir-ho lentament, de manera que no hauríeu de tenir problema per poder-ho anar veient si aneu aturant el vídeo. També sabeu que en cas que calgui, aquí a baix a la dreta, a l'engranatge aquell, a la rodeta d'ajustaments, podeu reduir la velocitat del vídeo fins i tot a 0,75 o 0,5 perquè encara soni més lent, d'acord? I doncs així us hi podeu
podeu anar fixant i veure com ho havíeu pronunciat vosaltres abans quan ho heu llegit en veu alta i com ho pronuncio jo ara i doncs fer encara més pràctica i tornar-ho a llegir una altra vegada. Insisteixo si us interessa fer bé això de la reducció vocàlica. L'única cosa que comentaré d'aquest text és la paraula majoritàriament. Veieu, en aquest cas, aquestes paraules que acaben en ment venen d'un adjectiu que llavors se'ls hi posa el ment i es converteixen normalment en un adverbi, d'acord? Llavors, què passa en aquests casos? La paraula original, que seria majoritari o en femení majoritària, perquè aquests adjectius, quan se'ls hi posa ment, s'han de posar en forma femenina, l'adjectiu, òbviament, originalment tenia la seva pròpia síl·laba tònica. I després, quan se'ls hi afegeix el ment, aquesta terminació ment també és tònica, d'acord? Llavors, què passa? Que aquestes paraules tenen dues síl·labes tòniques. Llavors, veieu que en aquest cas, si heu vist l'accent de majoritària, no? Aquí heu vist aquest accent i potser heu pensat, ostres, l'última l'he de pronunciar A perquè no és la tònica, no? Hem quedat que les paraules tenien una síl·laba tònica i hi ha una A amb accent. Si hi ha un accent, segur que és tònica. Però bé, en aquests casos, aquestes paraules tenen dues síl·labes tòniques i, per tant, és majoritàriament, d'acord? I, per exemple, una paraula com evidentment, veieu que hi ha dues es que es pronuncien així una tancada, que això normalment no hauria de ser possible si només hi hagués una síl·laba tònica, però com dic, aquestes paraules tenen dues síl·labes tòniques. Molt bé, doncs això és tot pel vídeo d'avui. Espero que us hagi semblat interessant, que hagueu pogut fer pràctica. Com dic, no és obligatori que ho feu, podeu parlar un català ben correcte sense fer aquesta reducció vocàlica, però si viviu en zones on la gent parla així i vosaltres voleu emular l'accent per sonar al màxim de nadius possibles, doncs llavors potser sí que us interessaria fer aquest tipus de pràctica. I si més no, és una curiositat de saber com és que alguns catalans pronunciem les paraules d'aquesta manera. Si us ha agradat el vídeo, com sempre podeu deixar-hi un like o un m'agrada, que em van comentar en un vídeo que ho podria dir en català, és veritat, podeu deixar-hi un m'agrada. També us podeu subscriure al canal si encara no ho heu fet i també seguir-me a Instagram on hi penjo les notícies d'última hora. A més, us recordo que també podeu donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon i obtenir les transcripcions i àudios de tots els vídeos. Ara sí que m'acomiado aquí, ens veiem a la propera amb les campanes. Apa! Siau!